El projecte Babbit es focalitza en determinar la viabilitat de la introducció de la visió artificial dintre de dos cellers, concretament Masia Vallformosa i Jovecamps, juntament amb Ice Vision, de tal manera que es pugui millorar la seguretat alimentària dels vins i caves que produeixen aquestes dues bodegues. Buscàvem doncs, implantar un sistema de visió artificial per assegurar un bon tancament de les ampolles de tiratge. Per nosaltres és molt crític que tant el tap vagi completament paral·lel a la boca de l'ampolla i per tant necessitem doncs, xequejar el 100% dels taps. Necessitem una màquina que ens miri si està bé o no ben tapat aquestes ampolles. Aquests nous taps són radicalment diferents als emprats tradicionalment i els reptes de control de qualitat a què s'enfronten eren també desconeguts. Ara, gràcies a la solució desenvolupada per Ice Vision Systems, els productors podran assegurar que les ampolles suportaran bé la segona fermentació, un procés fonamental en la definició del cava. Jovecamps, aquest projecte l'havia enfocat principalment per la detecció de partícules o qualsevol partícula que haguéssim quedat, sobretot restes de mares que han quedat durant les criances. El nostre requisit era poder voltejar aquestes ampolles per veure si podia precipitar qualsevol partícula que hagués quedat en l'interior de les ampolles. ICE ha desenvolupat un sistema de visió artificial que detecta residus flotants o en precipitació just abans de l'etiquetat i encaixat, sense afectar el ritme de producció i garantint que el producte sigui més segur i visualment uniforme. Ens hem ajuntat als dos clústers, Innovi i Packaging Clústers, per trobar el camí cap a la digitalització de les empreses del sector del vi.